independentment de que estiguin quartes o sisenes, perquè ens entenguem, la situació és la mateixa, la temporada està sent gairebé la mateixa, i després les coses van de detalls i de partits. Per exemple, el que tenien a casa contra el Manresa és un equipàs. El Manresa, segurament, és veritat que el líder està sent el Roser, l'equip del Fortepienc, però el Manresa era un dels principals favorits a acabar on és a dir, a la zona altíssima de la classificació, i ho va demostrar l'Isaac Gálvez, sobretot marcant territori en l'arrencada. Un partit que comença 0-14 per qualsevol significa que un dels dos equips, evidentment, va a mort, i en aquest cas va ser el Manresa. I després feina rai, per mirar de capgirar i de tornar-se a ficar en partit. Que segurament, Carlos, el gran mèrit del Samà està aquí. La victòria, al final, no pot competir-la, perquè el Manresa més o menys té l'avantatge, però capgirar un primer quart on les coses no sortien ni a trets, on el Manresa, repeteixo, comença 0-14, i que, en canvi, el teu segon quart sigui tan bo que li competeixes, li redueixes l'avantatge i et poses a tir de cistella, perquè després de la gran arrencada del segon quart del Samà, que és espectacular, s'acaba apropant a només 2 punts, 23-25, una miqueta el tema era aquest, no? Bueno, en aquestes categories, quan fas aquest sobreesforç per intentar aconseguir-te ficar al nivell del teu rival, si ho acabes pagant, perquè aquest sobreesforç al final acaba passant factura. És com que tu vas amb una marxa més potser de la que pots, no? Durant aquests minuts estàs com apretant-te al màxim, i clar, després ja no tens una altra possibilitat, i evidentment no es pot jugar 40 minuts amb setena marxa. No, no, la veritat és que no, i volem remarcar en aquestes categories, potser millor aquest partit d'aquesta mateixa tipologia, primera catalana, ho haguessin tirat endavant, no? Però arribem a un punt on tens un rival de qualitat, com és el Manresa, amb jugadores de molt, molt bon nivell, i fas aquest sobreesforç per intentar arribar a ficar-te al seu nivell, tant a l'hora d'atac com en defensa, i arribar a un punt que no pots mantenir, i a l'equip rival sí que manté el seu mateix nivell, i et passen una miqueta per sobre en molts moments de joc, i al final acaba passant factura. Però bé, era a priori un rival molt complicat, molt difícil, tot i que era un partit a casa, bueno, però són partits que es poden donar i no ens hem de ficar nerviosos, perquè realment al final, tot i que aquest partit l'hagin perdut, la temporada que estan fent a data d'avui és molt bona. Clar, que ningú li sàpiga greu el que vaig a dir. És un partit que el pots guanyar si el Manresa no està al seu màxim nivell, i en canvi tu sí, durant 40 minuts, i qualsevol de les dues coses no es va produir, perquè per alguna cosa és una rara avis. És a dir, el Manresa normalment estarà a un molt bon nivell, i evidentment el Samà no depèn només d'ell mateix per acabar-se enduent un partit d'aquestes característiques. Dèiem que l'equip de Rubén Tenor es posa a 2 punts, s'apropa fins a 2 punts a mitjan segon quart, però sí que és veritat que aquest cost d'anar al màxim nivell l'acaba pagant, perquè ja en el final d'aquest segon quart el Manresa torna a posar més o menys les coses a lloc i marxa al descans 25-34, guanyant de nou, que és més o menys la distància que ja es va estabilitzant. Després hi ha estones millors i pitjors de tots dos equips, moments de més encert o de menys encert. Per exemple, hi ha un moment de ratxa que gairebé la tenim cada partit dels triples de Vinyet García, és a dir, el Samà la troba i ella està encertada com gairebé sempre, però no li dona com per baixar d'aquests 5-4 punts. No sempre és un avantatge estabilitzat en 5-10 punts, i aquest és un avantatge còmode per l'equip que va al davant, més si té el talent i l'experiència que té el Manresa, i una miqueta acabem justament en això, perquè sí que és cert que el marcador final és més ampli, són 14 punts avall, 54-68, però és en el tram final, quan el partit ja està perdut, que arriben tirs lliures, aquella mena d'accions on tu arrisques a tota pista, on concedeixes alguna cistella fàcil precisament per aquest fet d'apostar-ho tot a una carta, i és el marcador que s'acaba ampliant. Però durant la immensa majoria del partit, el tema està allà, 5-10 puntets. Sí, normalment el resultat acaba reflexant moltes vegades com ha anat el terreny del partit, però hi ha partits que no és així, no? Que simplement, com tu comentes, no? L'últim quart et deixes anar una miqueta, no acabes de tenir encert perquè executes jugades que ja vas pensant en, bueno, no hi ha més, però bueno, és un partit que s'han de trobar, que això al final ajudarà a afiançar-se a la categoria, i han de saber també trobar-se partits aquests per intentar aprendre a competir. Molt bé, que és una cosa que han fet durant tot l'any i que han de seguir fent, perquè per alguna cosa estàs a Copa Catalunya.